He vingut a les jornades de portes obertes de Sant Pau perquè al cap i a la fi l'àrea de Barcelona em queda bastant a prop de casa i Sant Pau és referent també en la llevadoria, que és com l'àmbit que a mi m'interessa, l'infermeria. Bon dia a tothom, buenos días, benvinguts i benvingudes a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. El hospital os va a ofrecer todo, os lo va a ofrecer todo, pero vosotros sois los nuevos protagonistas. Y si estáis pensando en servir a la medicina, este es un espacio que sabrá apreciaros. Yo quisiera pediros que os pongáis de pie todos. Entonces vamos a hacer un ejercicio que inspiréis profundamente y ahora, sin vaciar los pulmones, respirad a volumen corriente. ¿Qué hay que hacer? ¿No? Para no morir ahogado hay que dejar ir el aire, ¿vale? Pero lo importante del ejercicio es que es el momento de dejar ir la presión, de respirar, porque ya habéis hecho lo difícil. Poder conèixer de primera mà qui són les persones, no? Que seran potser els teus potencials companys de feina d'aquí a un parell de mesos i conèixer a primera mà quines són les vivències, poder parlar, resoldre els dubtes. Entonces, dentro de los hospitales de referencia, tenía claro que la formación iba a ser buena y lo que buscaba era tener buen ambiente. Com us dèiem, gràcies per acompanyar-nos. Gaudiu d'aquest dia, passeu-ho bé. Gràcies a tots. Per començar l'hospital, que és preciós, i després una mica tota la comunicació a nivell de la potència que ofereix neurologia en aquest hospital, no? I de l'ambient que es respira aquí, que realment és excel·lent. És sobretot la proximitat, el companyerisme, l'estar a gust, perquè estem un munt d'hores aquí treballant i formant-nos, que al final també és el que definirà quin tipus de professional serem. Per tant, a més de, com he dit, la part formativa i tot això, sobretot l'ambient, que hi hagi bon ambient.